Vas a flipar. Palabra. Com ens agrada mirar el gran circ de la tele i controlar El loro. cada programa que fan sense importar-nos quin és el canal. I si no tinc raó, me la tallo i em faig monja. Cuidao! Hi ha molta maldat en este món. Hòstia, pues és motiu de ser. fa 5 anys que estem enganxats a la pantalla per seleccionar els grans moments de la humanitat. Siguin bons o dolents, tot ho veiem. Artistes fent un bon paper, que quan cau ho fa del revés. En els moments difícils seguirem rient. Ja farem oblidar tot el mal rotllo que hi ha. Volem fer passar una bona estona. Mira si és buena persona. Ho veiem tot i fem recerca. No m'he traído las gafas del cerca. I en aquest circ volem continuar. I tu relaxa't al sofà, que t'ho portarem tot. I aquest món és perillós, esto es el Bronx. Esto es el Bronx. APM estem d'aniversari i això ja no hi ha qui ho pari. 5 anys recopilant milers de pífies. Podem durar més que el telenotícies. Avui pel carrer la gent va cantant. Si ho veiem, no ho dubteu. La setmana vinent aquí ho tindreu. Ho haveu vist, tots, no? Ho haveu vist? La mare que ens va venir!